El Sol Artradex, centre de natació Mataró, s'ha assegurat la sisena posició final de la fase regular després de superar aquest dissabte el Club Natació Catalunya en un partit dominat pels mataronins, però en el qual ha hagut de mantenir la màxima concentració fins al xiulet final. El primer quart s'ha saldat amb un parcial de 3-4 per al Club Natació Catalunya, després que el Mataró s'avancés en dues ocasions al marcador gràcies a sengles gols de Tom Dever i de Gerard Gil. En el segon període, el Sol Artradex ha aconseguit obrir una escletxa de dos gols en l'electrònic que a la llarga ha estat decisiva. Gerard Gil i Hugo Castro han capgirat el marcador a l'inici del quart, però Vicent Sousa, autor de 5 gols al llarg del partit, ha empatat a 5. Des d'aleshores fins al final, el centre Natació Mataró ha dut l'iniciativa en el marcador. En el tercer quart, l'avantatge local s'ha anat encongint i eixamplant contínuament. Del 7-6 i del 8-7, s'ha passat el 10-7 que els gracians han aconseguit retallar fins al 10-8 abans que el partit entrés en els 8 últims minuts. El Catalunya ha fet un últim intent final per neutralitzar aquest marge de 2 gols a 3-22 de l'acabament. Leo Kukrov establia un inquietant 11-10 que col·locava novament l'equip de Thomas Bruder dins del partit. Dues dianes seguides d'Hugo Castro, una d'elles de penal, han permès al Mataró recuperar l'iniciativa i d'aquesta manera acabar guanyant un partit que el permetrà afrontar la primera ronda del play-off pel cinquè lloc amb el factor piscina a favor. Era un partit difícil d'afrontar per nosaltres perquè veníem de treure'ns un pes molt gran de sobre la setmana passada. Llavors era difícil portar la setmana de caure una mica en la relaxació, en una mica ja estamos, saps? Llavors, bueno, hem estat intentant treballar en que això no passés i la veritat és que estic molt content perquè els jugadors han donat la cara en tot moment, en moments difícils hem seguit el pla de partit, sabíem el que havíem de fer i ens hem sobreposat tot això. Aleshores, molt orgullós i molt content, la veritat. Al final, doncs, Sol Artradex, centre de natació Mataró 13, Club Natació Catalunya 11.